Nacho Ricci, un acròbata polivalent especialitzat en corda llisa, puja tan alt com pot per perdre's en la immensitat de l'espai. Aquest professional de l'art de la pista d'origen argentí és un dels que conforma l'estol d'artistes que ens apropen al bo i millor del circ de casa nostra. Són cinc companyies les que ens fan comprovar a retalls el nom de l'espectacle, el bon estat de salut del circ. Nacho Flores és un d'ells també, fa equilibris impossibles sobre cubs de fusta com aquests. Mitjançant jocs teatrals i equilibris aconsegueix la projecció d'un home estable. Alhora, el pal xinès permet filigranes amb la verticalitat de l'aparell. Són aquests un col·lectiu d'artistes aixoplugats amb el nom de la clandestina. Tots ells formen part de la central del circ. És una gran casa del circ, fem residències de creació i aquesta és un resultat d'aquestes creacions. Per això mateix, el nivell de circ tenim molts creadors, tenim poc circuit, treballem molt a fora, però tenim realment un contingut molt interessant per començar a explorar aquesta producció a un alt nivell i també a nivell d'exportació. La mostra amb els treballs més recents d'aquests artistes es pot veure en quatre úniques funcions del 10 al 14 de juliol a la sala Ovidi Montllor del Mercat de les Flors. I això és un reflexe del circ contemporani, com tradueix les tècniques clàssiques en nous llenguatges. El Festival Grec dona així visibilitat i difusió a les companyies emergents de l'art de la pista del nostre país.